Catalana de Perforacions, una empresa pionera i experta en l'ús de la perforació horitzontal dirigida per la instal·lació i millora d'infraestructures sense l'afecció dels serveis públics i els seus usuaris. Catalana de Perforacions, empresa integrada al grup Aquacenter, va ser fundada l'any 1968, orientant-se inicialment a la captació d'aigües profundes, mitjançant la tècnica de la perforació vertical. El 1997 incorpora la perforació horitzontal dirigida, convertint-se en el líder del mercat espanyol en l'ús d'aquesta tecnologia. Des de llavors, no ha cessat en el seu afany d'innovar i desenvolupar solucions, encaminades a satisfer les necessitats dels seus clients. Afrontar grans reptes, així com proporcionar respostes fiables i duradores, conformen la nostra raó de ser. Ha estat sota aquesta premissa com hem estat capaços de crear i consolidar el nostre millor actiu, totes i cadascuna de les persones que integrem Catalana de Perforacions. La perforació horitzontal dirigida és una tècnica innovadora per a la col·locació de canonades i conduccions, que permet creuar carreteres, autopistes, grans rius i qualsevol altre obstacle sense generar alteracions en l'entorn. D'aquesta manera, no esdevé necessari recórrer la metodologia clàssica d'obertura de rases, talls de carrers i aixecaments de voreres, fent possible la instal·lació de serveis com aigua, gas, electricitat i telecomunicació, d'una manera efectiva, ecològica i ràpida. Els passos a seguir són els següents. Es comença amb un estudi previ de l'obra, destinat a realitzar un disseny precís dels treballs, mitjançant un aixecament topogràfic, així com un estudi geològic de la zona. Seguidament, s'executa la perforació pilot, on s'utilitza un capçal direccional, l'orientació del qual es controla en tot moment amb sistemes de navegació. Posteriorment, la perforació pilot s'eixampla de manera progressiva fins a obtenir el diàmetre final. Paral·lelament, es solda i s'alinea la canonada per facilitar la seva introducció al microtúnel, fixant-la darrere de l'eixamplador i tirant suaument d'ella cap a l'interior de la perforació, quedant la conducció llesta pel seu ús. La nostra experiència acumulada en l'ús d'aquesta tècnica ens ha portat a emprar-la en les situacions més diverses i extremes, sent, a dia d'avui, capaços d'aplicar-les en diferents àmbits. Approach, o connexions terra-mar, permet l'execució d'emissaris, captacions d'aigua marina i la instal·lació de serveis entre punts distants. Neodren, un sistema de captació d'aigua de mar que consisteix en la instal·lació de drens horitzontals en el subsòl marí, sense afectar el més mínim a la flora i fauna circumstants. Al filtrar-se l'aigua a través d'ells, s'aconsegueix un cabal continu i d'excel·lent qualitat que permet abastir grans instal·lacions com plantes dessaladores, resorts turístics o piscifactories. Neodren Plus, una solució claus en mà que integra la captació d'aigua marina per mitjà del sistema Neodren amb una planta dessaladora. Per tant, aquest sistema permet produir aigua potable apta pel consum humà i irrigació en zones costaneres on altres alternatives no són viables. A més, en ser expansible, es pot adaptar a les necessitats dels seus usuaris si aquestes creixen amb el temps. Perforació vertical, tècnica amb la que després de mig segle d'experiència seguim treballant, innovant i evolucionant per la captació d'aigües subterrànies profundes.
Neopou, una tècnica que combina les dues anteriors, ja que permet produir aigua potable a partir de pous verticals perforats amb aqüífers, on l'aigua presenta una alta concentració de sal. És per això la solució ideal per a les localitzacions on no existeixen d'altres fonts d'abastament, tal com zones desèrtiques o remotes. Exploració minera. Execució de sondejos amb recuperació contínua de testimoni, que serveixen com a primer pas en els processos d'avaluació de recursos i definició de reserves minerals, facilitant d'aquesta manera els treballs de planificació en l'avanç d'explotacions mineres. Ground Research, servei integral d'investigació del subsol, a fi de planificar, dissenyar i minimitzar els riscos associats a la geologia del terreny. També oferim serveis de consulta especialitzada per al desenvolupament de projectes en matèria de perforació horitzontal dirigida, així com impartim cursos de formació en universitats i empreses. A més, comptem amb equips de perforació experimentats, capaços d'atendre les necessitats dels nostres clients en qualsevol indret del planeta. És per això que una vegada més a Catalana de Perforacions ens sentim orgullosos d'oferir als nostres clients el que és el nostre pilar fonamental, les persones que la integrem. La professionalitat, el compromís, la superació i la perseverança estan presents en cadascú de nosaltres. De fet, la nostra empresa es compon de tècnics i equips altament qualificats i experimentats, que no s'arronsen davant els reptes, sinó que contínuament persegueixen assolir noves metes. Gràcies a aquest esperit hem estat capaços de convertir-nos en l'empresa més forta del nostre sector a escala nacional. A més, hem emprès l'inexorable salt més enllà de les nostres fronteres, mantenint en tot moment la marca que ens ha fet únics. Col·laborar amb els nostres clients per tal de donar una solució satisfactòria a grans reptes.